1915. Para los soldados del Frente Occidental, el Año Nuevo significa el... Are you fucking kidding me? Alemanya, Àustria, Rússia i Itàlia es van unir gràcies a Bismarck per aconseguir l'aïllament de França i el manteniment de l'equilibri als Balcans. La mort de Guillem I va dur el tro a Guillem II, que tenia una política molt agressiva, i va destituir al canciller Bismarck. Es va iniciar així un període denominat la Pau Armada, des de 1890 fins a 1914, on es van crear dos blocs militars. La Triple Aliança, formada per Alemanya, Àustria i Itàlia, i la Triple Entesa, formada per França, Rússia i Regne Unit. Els estats van començar a armar-se a causa del temor mutu. Les qüestions colonials foren una font contínua de problemes, que van plasmar en les dues crisis del Marroc i la qüestió d'Orient. El 28 de juny de 1914, Francesc Ferrand va fer una visita a Sarajevo per demostrar la sobirania austríaca a Bòsnia i va ser assassinat. Àustria declarà la guerra a Sèrbia per no deixar investigar l'assassinat. Començà l'enfrontament, i Itàlia no va donar suport ni a Àustria ni a Alemanya, per tant, es va trencar la Triple Aliança. La guerra es va convertir en mundial perquè va enfrontar les principals potències i els imperis respectius. Va durar 4 anys i s'hi poden distingir 4 fases. La primera fase fou la guerra de moviments al 1914. El pla alemany pretenia una ràpida victòria contra França per girar-se després sobre Rússia, però van ser aturats a la batalla de Marne a pocs quilòmetres de París. França va demanar ajuda a Rússia, però aquesta va ser derrotada a Tannenberg i als llacs Masurians, encara que van aconseguir enviar tropes que salvaren París. La segona fase fou la Guerra de les Posicions entre 1914 i 1917, on les tàctiques defensives superaven les capacitats ofensives dels exèrcits. Per això, la guerra es va estabilitzar. Alemanya va intentar trencar les fronts en la batalla de Verdun, i els britànics en la batalla de Somme, el que va costar enormes pèrdues humanes. Els aliats intentaren trencar l'equilibri atacant zones secundàries. Al mateix temps es va desenvolupar el conflicte naval que va produir la guerra submarina. La tercera fase, al 1917, fou l'any decisiu per 2 motius. La Revolució Russa, que va imposar un govern comunista que va firmar el Tractat de Brest-Litov, pel qual Rússia abandonà la guerra i li cedís territori a Alemanya. El segon motiu fou que els Estats Units va entrar en la guerra després de l'afonament del transatlàntic lusitanià i va portar al bloc aliats molts soldats i una indústria potent. I l'última etapa fou el 1918, amb la fi de la guerra, on Alemanya va intentar una nova ofensiva i va fracassar. La resposta va ser una ofensiva aliada que va fer de rendir-se als imperis centrals i finalment Alemanya, on Guillem II va abdicar. No de vegades va ser anomenada la Gran Guerra, ja que es van mobilitzar 65 milions de soldats. Va ser extremadament cruel. Els soldats vivien en trinxeres, coberts de fang i sotmesos a constants bombardeigs i terribles condicions de sanitat i higiene. Van morir 8 milions de persones i va haver-hi 9 milions de ferits.
Com eren homes jovens, aquesta circumstància tingué profundes conseqüències en la població europea. La guerra econòmica tingué tanta importància com la militar, així que els estats imposaren una economia de guerra per abastir a la població i subministrar a les tropes. Un efecte de la guerra va ser que les dones s'incorporaren al treball fora de casa i demostraren la seva capacitat per a treballar. Per això, quan la guerra va acabar, molts països es van concedir drets polítics. L'Estat també controlava la moral de la població en la propaganda, l'espionatge i el contraespionatge. També va invertir grans capitals en investigacions científiques per fer més efectives les armes i els medicaments. La Pau de París era un conjunt de tractats firmats per els països vençuts. La seva base foren els 14 punts exposats per el president nord-americà Wilson i tenia 3 objectius. Impedir el redreçament d'Alemanya com a gran potència, escollir un equilibri de poders entre les potències vencedores i mantindre aïllada Rússia amb la intenció d'evitar el contagi revolucionari del seu règim comunista. Hi hagueren canvis territorials. Els imperis alemany, austrohongarès i turc, que van ser derrotats, van deixar d'existir i van patir grans pèrdues territorials. Alemanya va perdre totes les colònies i territoris a Europa. L'imperi austrohongarès es va fragmentar i també va perdre territoris. I l'imperi otomà es va convertir en la República de Turquia. Va perdre territoris i també diverses illes. A fi de mantenir aïllada a Rússia, Polònia va rebre territoris russos, austríacs i alemanys i va obtindre una eixida al mar. Romania va rebre la Transilvània. Per estabilitzar la regió dels Balcans es va crear un nou país anomenat Iugoslàvia. El Tractat de Versalles fou una imposició que els alemanys van haver d'acceptar. Aquesta posició de duresa amb Alemanya fou impulsada per França i Bèlgica, tolerada per Regne Unit i rebutjada pels Estats Units, ja que no respectaven els 14 punts de Wilson. Aquest va ser l'origen de l'aïllament voluntari dels Estats Units. Això encoratjà un revengisme que fou crucial més avant. Finalment es va crear la Societat de Nacions amb seu a Ginebra, amb l'objectiu de que els països del món resolgueren els seus problemes de forma pacífica. Fou molt important, ja que va ser la primera organització d'aquest tipus de la història i l'antecedent de l'ONU.